Igual que acá. Yeah. Ve, ve. Ya, bueno. No, ve. Molt rara aquesta línia. Ah, pues sí, sí, sí. Enganya, eh? New line. Sí, sí. Però la... L'he vist i dic... No sé, eh? Enganya, eh? Perquè no la veus? A l'esquerra, com si te tingués que llençar a l'esquerra. Sí, però com que veig... Miro i dic... Si vas amb el pòdium de 6 i tires a la pedra, doncs... Tires davant, ja està. Ah, pues sí, sí. Dius, què ha de passar? Guai. Has fet una mica d'escala. Sí, ja ho he vist. Ué! ¡Dios! ¡Dios! ¡Yo lloré! ¡Qué mamá, tío!